Bueno, per mi el benestar és sentir-se bé en un mateix, tenir les necessitats cobertes i sentir-hi, bueno, estar en pau, no? en si mateix, més o menys. Sí, jo també ho penso. Per mi el benestar és sentir-se bé anímicament, també tenir un entorn segur en el que et sents a gust d'espai i també de persones que et cuiden i a més estar bé de salut per dins i per fora. Va bastant relacionat, no? Sí, estan relacionats, però jo crec que felicitat és un moment concret, diguéssim, que és el sentiment aquest de motivació, d'una felicitat extrema, diguéssim. O sigui, que estàs bé amb tu mateix, però no existeix res més. O sigui, és el teu món, és com si te volguessis menjar el món. És el moment aquest. El benestar engloba tot, sí. Suposo que és dins del benestar. Sí, per mi el benestar és més un estat i la felicitat és més aviat un sentiment, no? Sí. I costa més que sigui una felicitat prolongada, no? La felicitat, jo crec que la felicitat no és un sentiment de llarga durada, no, de sempre, diguéssim. El sentiment té els seus moments. Sí. Bueno, sí i no. Sí, exacte. Clar, tu pots estar bé de salut, pots tenir un bon entorn, però no ser feliç, perquè hi ha alguna cosa que no t'acaba d'encaixar a dins, no? O tenir-ho tot i no ser feliç, o al revés, o ser feliç i no tenir gaire cosa. Jo crec que és diferent, o sigui, tenir-ho tot i ser feliç és diferent. Són paraules que no porten una amb l'altra. Sí, com a que ser feliç, o sigui, ets feliç quan s'ajunten molts factors que acaben creant un conjunt en el que dius em sento molt bé, estic acompanyada, estic fent una cosa que m'agrada, soc feliç. I d'aquí també pot ser el benestar, és que poden ser sinònims també. No, totalment, jo crec que s'ha de treballar. Vull dir, s'ha de treballar amb hàbits, amb rutines, amb triar bé les persones que vols que t'envoltin, perquè són tots aquests factors els que acaben configurant una felicitat, un benestar. Si no tu treballes, hi ha persones que se troben en moments de dir no, és que no soc feliç perquè no tinc una rutina, no ordeno els meus pensaments, no reflexiono, no? És això, és el que diu. Tu has de treballar, o sigui, les coses no venen soles. O has d'anar-les a buscar, no? No estic aquí sentada i ve la felicitat, ve tot. Seria guai, això, no? No, igual seria algo avorrit. Que, clar, sense fer res no m'agrada aconseguir les coses, no? Clar. Sí, ara me deien, per exemple, jo no estaria aquí parlant amb tu si l'Alba no hagués vist el vídeo en el que sortia, perquè jo he buscat una oportunitat i algú me l'ha donat també, saps? O sigui, és fent coses que aconsegueixes moments. I si aconsegueixes la felicitat ja és extrema, ja. Si ho aconsegueixes, jo quan busco alguna cosa que em fa feliç finalment, durant el transcurs fins a arribar a l'objectiu, jo disfruto molt. O sigui, també són feliços els moments aquests que vas disfrutant fins a arribar a l'objectiu. Sí, clar, com estàs buscant una cosa que saps que et farà feliç i durant el camí vas sent feliç perquè penses en allò, tens un objectiu, no? Sí. Bé, va variant. Jo crec que la felicitat depèn de cadascú. És igual dels anys 60 com els d'ara. La felicitat és personal, és una cosa personal, crec jo. No ho sé... A veure... És complicat, això. Sí. Crec que sí que va variant, perquè, per exemple, a vegades li explico coses a ma padrina, de problemes o... Sí. I ella em diu, ostres, Judit, tens 21 anys, doncs ara ves centrant-te, la feina, acaba els estudis, no sé què. I clar, ella té la versió que de molt jove ja havia de tenir la vida arreglada, saps? I això ja és una felicitat perquè és una seguretat, saps? Per ella és això. Clar, és que no és el mateix el que hi ha ara amb els temps d'abans, és diferent.
quan ets noia, per exemple, quan neixies noia abans, ja tenies la vida resolta. O sigui, Com vols dir? vida resolta, la dona està a casa o que sigui. Vale, si és treballadora no, però bueno, més o menys ja tens l'estatus, no? I avui en dia és molt diferent tot. O sigui, avui en dia cadascú va per lliure i pues, en busca de la felicitat personal. Sí, que pot ser l'èxit professional, o pot ser no m'agrada tant la feina que tinc, però en les estones lliures vaig amb la meva família de viatge, disfruto del meu hobby, no? Si t'ho proposes, ho aconsegueixes. Jo crec que si proposes el que et proposis, ho aconsegueixes. Si te negues a no tenir res o a no ser feliç, molt difícil ho aconseguiràs, però si t'ho proposes i ho vols aconseguir, realment ho aconseguiràs. Sí. Per ser feliç has de ser positiu. Sí. Has de ser optimista i saber que existeix, pensar que ho pots fer, que ho pots aconseguir i, com hem dit abans, treballar-ho. I amb l'actitud positiva ajuda molt, amb tot. Això, a veure, sí que tens moments, evidentment, però si ho mires d'una cara positiva, ho passes diferent. Sí que jo he passat fases dolentes i tal, però si ho mires d'una altra perspectiva, és més fàcil sortir-se'n. I com ho fas? Pues, no sé, buscant les coses positives dins de les negatives, per exemple. O sigui, te parles de manera positiva tu mateixa, dius, vinga, va, I afronto la vida diferent, diguéssim. I, hosti, no puc fer això, no me tanco amb mi mateixa. Si no puc fer això, busco una altra manera per arribar a lo que puc fer. I és com tot. Sí, jo penso que pots tenir un dia dolent, un moment dolent, una tarda dolenta, però que la diferència o sigui, torno, que pots tenir això, un moment dolent, però la clau rau en esforçar-te i fer que no siguin molts dies dolents, sinó dir, vinga, ja m'he permès aquest moment, he plorat, he fet el que he necessitat, doncs ara demà serà un altre dia. I també si estàs en una fase negativa, has d'escoltar els del teu entorn, que t'ajudaran i te diran, ostres, estàs sent molt negatiu, vinga, va, anem a fer alguna cosa diferent, distreu-te. Sí. Evidentment has de tenir un moment dolent, però ja, no l'allarguis. Sí. Si és aquell moment i dir, vale, a partir d'aquí ja és una altra cosa. O sigui, si l'allargues és pitjor. Sí. Pues somriure, tenir una actitud positiva, jo crec que aquests dos factors són els principals per donar la felicitat, no? Hosti, si vas pel carrer rient o saludes o alguna cosa, jo crec que la persona aquella li canvies, el moment aquell li canvies. Sí, per encomanar felicitat has d'anar amb bon humor, amb simpatia i també això, prendre les coses amb humor. Per exemple, jo a vegades a classe tinc un company que es queixa de tot, doncs li he de dir, ostres, no, mira, vull dir, li acabo donant una alternativa, has de ser resolutiu, perquè si no sí que t'acabaries queixant de tot i no veuries res bé. Jo crec que sí, però és que llavors vius en una il·lusió, no? Com en la innocència, la ignorància de que tot va bé, però realment no. No, jo crec que no, perquè és que són dues paraules molt lligades. I clar, el que diu és que si ets feliç sense benestar, és que és com un ignorant a la vida, no? Sí, t'estàs enganyant. Penses que ets feliç, ho intentes, però realment hi ha moltes coses darrere que no van bé. Ja no tens una base. Has de ser conscient de tot per arribar a la felicitat, crec jo. Jo soc molt feliç quan estic al poble de la meva padrina, a Miravet, i hi ha silenci, està tot tranquil, i estem juntes amb les meves cosines, la meva germana, i llegim, cadascuna potser al seu aire, xerrem, fem pulseres, com normalment és a l'estiu perquè estem lliures,
però per mi allò és un moment de felicitat bastant prolongada, vull dir que s'està en calma, i per mi la felicitat és això, estar en calma, estar en pau, que tu també ho has dit abans. Sí, sí. Bueno, jo explicaré un moment concret de felicitat. És, bueno, arran de la malaltia, vale? Jo no, o sigui, pel problema físic jo no puc córrer. I lo meu era córrer, vale? Abans era, bueno, era deportista i tal. I va haver un moment, no sé si feia un any o així, que tenia la malaltia i em vaig proposar de córrer. De dir, ostres, no puc, però ho vull aconseguir. I bueno, passant els dies, pues, entrenant-me i tal, i al final va arribar el dia i dic, pues, avui he de córrer. I vaig córrer. Vaig fer, bueno, uns metres, però el moment aquell que vaig parar, no sé, és que no sé com explicar aquell sentiment. Un sentiment de felicitat extrema, de que el món se pare i només existeixes tu, no sé, és com si tenses una llum així, és una passada. Va ser el moment aquell de dir, puc posar-me el que vulgui. Que guai, o sigui, com d'eufòria, no? Sí, va ser, sí. Sí, va ser, no sé, el moment aquell, una explosió de dins. Bueno, que si vas per la vida amb actitud positiva, és més fàcil que agafis la felicitat. La teva i la dels altres, els teus voltant o el que sigui. I també que està clar que a vegades, bueno, que no triïs el que et passa, no? I a vegades estàs molt malament, però un cop has conegut la felicitat, saps que hi pots retornar i llavors ho pots acabar aconseguint. Sí, m'agradaria dir que hem de ser tots com més sensibles, més empàtics, perquè cada cop hi ha més gent que no està bé, també mentalment i tot això, l'estrès, i aquí s'hi veu molt a la universitat. Tu veus quan un amic està bé i quan no està com abans. I has de ser això, has de ser obert de ment i dir, vale, si estic pels bons moments, també estic pels dolents. I ajudar amb aquesta persona a poc a construir la seva felicitat, a reconstruir el seu món. Perquè també ens havíeu preguntat com milloraríeu, què faríeu per millorar la felicitat. Doncs jo crec que és qüestió de canviar hàbits, rutines i també deixar de passar temps amb gent que no et fa bé i invertir temps amb la gent que sí que et cuida i que t'estima. Que cada vegada que et fas més gran acabes veient qui t'estima i qui no, i passar temps de qualitat amb aquestes persones. I això fa la felicitat. Ajudar els altres o sentir-te, o sigui, et fa feliç. Encara que no vulguis, et fa feliç. Uf, això ja... No, a veure si... A mi m'agrada l'ambient positiu, no? Si veus alguna persona trista o... Jo almenys el que faig és intentar ajudar-la, de dir, a veure, què et passa, o si no la conec, fer-li un somriure o canviar-li el to de veu, no sé, o dient-li bon dia o coses així. Si me la trobo pel carrer, clar, si no la conec no me ficaré a tenir una conversa, no? Però què em sé, o si veig així una mica de caiguda i tal, jo el que intento és o mirar-la i somriure, o dir-li bon dia, o sigui, que desconnecti per un moment el que li està passant pel cap. Sí, i a vegades una persona l'únic que necessita és que algú l'escolti i poder desfogar-se i treure tot el que li passa. I sí, potser no és el que et ve més de gust escoltar, però saps que a aquella persona li anirà bé. I si és la teva amiga, el teu amic, doncs estàs fent una bona acció. I després una abraçada sempre amb algú. O el simple fet d'estar al seu costat i no dir res, abraçar-lo i ja està. Fer-li companyia. Sí. No sé.